constituït l'Assemblea Social de Catalunya en un procés de convergència amb la recollida de signatures que va donar peu a la constitució de les meses de Convergència Ciutadanes i això ens dona peu a iniciar el procés de creació de meses arreu de Catalunya amb la idea d'establir punts de trobada a cada barri, a cada centre de treball, a cada centre educatiu, entre les persones que no estem disposades a deixar-nos arrabassar els drets socials que la societat ha anat conquerint en el darrer segle. Hi ha una qüestió bàsica que és evitar que en aquesta onada neoliberal que utilitza la crisi com a pretext se'ns arrabassin conquestes socials com el dret a la jubilació, com el dret a l'educació pública, com el dret a una sanitat de qualitat universal, com el dret a una cobertura de les dependències de les persones que tenen dificultats especials particulars a la nostra societat. En general, es tracta de no donar ni un pas enrere en les conquestes que amb més desenvolupament tecnològic han estat possibles en el passat i que ara, amb progrés tècnic, amb progrés de la ciència, amb progrés de la cultura, ens volen fer creure que no hi ha capacitat per donar cobertura a la població. Estem davant d'una crisi que s'està utilitzant com a pretext per redistribuir la riquesa de forma encara més polaritzada, de forma que les classes populars encara disposin de menys salari, encara disposin de menys drets, de menys cobertura social, i els poderosos, les grans companyies multinacionals, les oligarquies, que campen, que disposen de tots els drets arreu del món, absorbeixin més i més part de l'excedent que entre tots produïm. La idea de l'Assemblea Social és precisament donar contingut programàtic a la defensa d'aquests drets, teixit social i permetre, respectant la pluralitat i sobre la base del consens, permetre trobar-nos els ciutadans en un espai d'acció pacífica per evitar que en qualsevol àmbit, sigui de l'àmbit d'un hospital en un barri, sigui en l'àmbit d'una escola en la qual se li deneguen els contractes als treballadors interins, sigui en l'àmbit d'una empresa on s'intenta acomiadar la gent o substituir-la per contractes més precaris, hagi presència de ciutadans a través del teixit associatiu que existeix, però també incorporant persones individuals, persones que creuen que aquest és un procés al qual tenim que fer front de manera solidària, de manera comú, de manera compartida, de manera transversal, tots els ciutadans. Les persones que estan contribuint, que estan en aquest procés fundacional de l'Assemblea Social de Catalunya, són persones que formem part dels moviments que estan desenvolupant-se a les ciutats de tot el país. L'Assemblea Social de Catalunya no pretén substituir aquests processos. L'Assemblea Social de Catalunya el que pretén és donar continuïtat, donar espais de trobada, donar argumentació i donar capacitat de convergència que vagi més enllà
d'una acció puntual, perquè avui en dia ens trobem davant d'una ofensiva que no és una ofensiva per una setmana, per un dia, sinó és una ofensiva estratègica. Ja fa molt temps que s'estan retallant els drets socials, ja fa molt temps que els bancs disposen de més i més poder sobre els governs i entenem que hi ha una agenda més o menys oculta, més o menys explícita, dels nostres adversaris, per la que es proposa retallar conquestes socials, retallar drets, retallar salaris, en un projecte estratègic que va molt més enllà de l'immediat, d'unes retallades puntuals la setmana que ve o el mes que ve, sinó que és un projecte que desenvoluparan en la mida que no ens resistim.